benvingudes i benvolguts membres de la comunitat universitària. Avui, 8 de març, Dia Internacional de les Dones, la URB vol manifestar el seu compromís amb la igualtat efectiva entre homes i dones. Fa més de 10 anys que es va iniciar aquest camí quan vam ser una de les primeres universitats a aprovar un pla d'igualtat, el pla del 2007. I ara fa un any vam aprovar el tercer pla que continua amb els reptes pendents que ens quedaven. La igualtat entre homes i dones vol dir igualtat amb l'accés i la promoció a la feina, igualtat amb els equips de recerca, amb el seu lideratge, igualtat amb els continguts docents on es doni visibilitat a les aportacions de les dones en tots els àmbits científics. I igualtat també amb els llocs de decisió i responsabilitat. La incorporació de la perspectiva de gènere per assolir la igualtat amb la gestió, la recerca, la docència, és una obligació, no només jurídica, sinó també ètica, com recull el Codi Ètic de la Universitat Rovira i Virgili, aprovat el 2020. La igualtat entre homes i dones és un compromís amb la societat, amb els objectius de desenvolupament sostenible. La feina impulsada per materialitzar aquest compromís ens ha situat amb la 22a posició amb el rànquing d'assoliment dels objectius de desenvolupament sostenible 5, que fa referència a la igualtat de gènere. Aquest 8 de març és, però, diferent. Hem estat colpejats pel Covid, una pandèmia que ha posat de manifest que, en situacions de crisi, les conseqüències afecten a les dones especialment. I s'ha fet patent la major exposició de les dones a la Covid, els problemes relacionats amb la conciliació, la corresponsabilitat i, malauradament, una vulnerabilitat més elevada amb la situació de la violència de gènere. Així, la situació i els efectes de la pandèmia han agreujat les desigualtats ja paleses, a les quals la URB no és aliena i a les quals ha intentat donar resposta. Però des de la nostra universitat hem seguit treballant per la igualtat. Hem instal·lat una sèrie de punts lila als campus que donen accés al protocol d'assetjament d'estudiants. Hem apostat per reforçar l'Observatori de la Igualtat, creant una unitat amb les funcions més àmplies per executar aquest tercer pla d'igualtat. Hem introduït criteris i indicadors d'igualtat als contractes programa amb els centres. Hem nomenat un responsable d'igualtat a cada centre. Estem treballant per fer les autores més visibles a les guies docents i al catàleg de llibres dels CRAIS. També hem introduït criteris d'igualtat per l'elaboració dels grups de recerca i hem realitzat accions de formació i sensibilització dirigides a tota la comunitat universitària amb el marc del Pacte d'Estat contra la Violència de Gènere. La URB s'adhereix al manifest a motiu d'aquest Dia Internacional de la Comissió Dones i Ciència del Consell Interuniversitari de Catalunya i a les seves reivindicacions. La URB té un paper fonamental en matèria d'igualtat. Som un agent transformador per al futur, tant amb la formació com amb la recerca, i per tot això la URB continua treballant i avançant en una igualtat real i efectiva. Finalment, vull dir-vos que, coincidint amb el 8 de març, la URB otorga anualment la distinció Maria Antònia Ferrer, un reconeixement a les persones o institucions de la societat civil i del món acadèmic que han destacat amb la tasca de visibilitzar i defensar els drets de les dones. Enguany, i per unanimitat del jurat, tinc el plaer d'anunciar-vos que s'han distingit Maria José Sáenz i Lourdes Franco, metgesses d'atenció primària al CAP de Deltebre i al CAP d'Amposta, respectivament, per la seva recerca en malalties de gènere, com la fibromialgia, la seva actuació directa amb les dones, amb el grup de treball La millor pastilla ets tu. Entre totes i tots farem que la URB sigui un espai modèlic d'igualtat.